Joana Ortega. Si em permeteu una precisió, perquè, Enric, has dit una cosa abans, jo crec que l'audiència mereix conèixer els fets. El pare del senyor Mas tenia, no a Suïssa, sinó a Liechtenstein, 1.600.000 euros, que estaven a nom dels seus fills. I el pare del senyor Mas és el senyor Mas? No, no. O m'he perdut alguna cosa entremig? Sí, però... Perquè el senyor Mas és el senyor Mas i el pare del senyor Mas és el pare del senyor Mas. I crec que això ja va quedar meridianament clar. Ara, si volem continuar insistint que jo també tinc diners a Liechtenstein i ho anem publicant, al final serà veritat que tindré... Si em permets... Igual és veritat, escolta, has dit que un diari madrileny, és evident que un diari de Barcelona com el vostre no ho faria mai, va publicar que Liechtenstein, el pare del Mas, havia deixat 1.600.000 euros a nom dels seus fills. El pare del Mas ja feia molt de temps que havia mort. Saps el que passa amb el diari de Barcelona que has esmentat? Que nosaltres intentem contrastar la informació i intentem no publicar una informació que no està verificada. I altres ho fan, i per això acaben al jutjat els seus periodistes. Hi havia una còpia del carnet d'identitat del senyor Mas en aquella porta. Per això acaben els periodistes d'aquest fabulós diari en el jutjat. Però el pare del senyor Mas... Estava mort. I aquells diners continuaven allà a nom del senyor Mas i els seus germans. Entens la precisió? Aquesta és la precisió que jo volia traslladar. Un diari de Catalunya mai s'hagués atrevit a publicar això. No, és que mai l'hauríem filtrat. A los hechos me remito. És que sembla que no faci periodisme d'investigació. Molts diaris de Catalunya publiquem cada dia infinitat de coses, però intentem treballar d'una manera ordenada, seriosa, veraç, i altres intenten no fer-ho així. Són maneres de fer-ho il·lícita, però després es deriva que hi ha periodistes que han d'acudir a seus judicials perquè resulta que han publicat coses que no són veritat. I no veuràs tants periodistes als diaris d'aquí perquè resulta que tenim una altra manera de treballar. Efectivament, som més no. Aquesta és la idea supremacista que jo deia, que nosotros somos más laboriosos, más serios, más honestos, i somos tan serios, són periodistes tan seriosos que tot això que ha passat, saps? No ho hem tret nosaltres. Sí que és cert que hi ha